el govern del Partit Popular i el Partit Popular té la voluntat sincera i ferma de dialogar. I s'estan posant a treballar, a dialogar i a buscar camins per cercar solucions i per millorar els greuges que puguem legítimament sentir-nos. Jo no comparteixo moltes de les coses que diu el govern, però sí que crec que tenim uns greuges i uns desagravis doncs, financers i econòmics que hem de millorar, i perfeccionar, i ho hem de fer a través del diàleg. I jo porto demanant-ho molt de temps i crec que aquest és el camí. Aquesta situació a mi m'ha permès enfortir-me molt políticament i saber qui tinc al davant i qui tinc als cantons. I això en política és molt important.